Bon dia, somiatruites. Des de l'àrea de lleure de la Vilella Baixa us explicarem algunes coses interessants del Priorat. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. La ruta del mapa la vam fer en dues sortides diferents, pel pont de desembre i pel cap d'any. Siurana va ser l'últim reducte sarraí de Catalunya. Era com aquell poblet de les Gàlies, d'Astèrix i Obèlix, però en format moro. Al Priorat trobareu cultius d'oliveres, on es fa un oli boníssim amb oliva arbequina, i evidentment teniu ceps. Per ser una comarca tan petita, hi ha dues denominacions d'origen, Priorat i Montsant, les dues boníssimes. Evidentment, vam tastar i comprar tant vi com oli. A la Vilella Baixa li diuen també la Nova York del Priorat. I és que, degut a l'orografia del terreny, han hagut de construir les cases que per una banda tenen dues plantes i per l'altra poden tenir 5, 6 o 7. La darrera curiositat de la Vilella Baixa és que en el seu cementiri hi ha enterrat l'Eduard Ponset, però no sé si trobaré la tomba. A veure si hi ha sort. Aquí al Montsant, a la Serra del Montsant, hi ha moltes zones d'escalada. I de fet hem vist un munt d'escaladors al poble, que venen amb furgonetes de tot arreu. Hem vist de Txèquia, de Bèlgica, alemanys, i venen aquí a fer escalada. La Figuera és el municipi més alt de la comarca del Priorat i està situat a 575 metres d'altitud. La Cartoixa, com em sembla que ja hem dit, va esdevenir superimportant, era el centre del poder de la zona i estava governada pel prior, i d'aquí ve el nom de la comarca, Priorat, de l'època de la Cartoixa. I si voleu saber més coses del Priorat, no oblideu subscriure-us i activar la campaneta.